barres indicant les quatre barres. És el gest que ha fet tant a l'entrant com al sortir, no?, del TCJ. Efectivament, un president que aguanta quietet amb aquest gest d'agraïment, entenem, a tota la gent que mobilitzada per les entitats sobiranistes que van convocar aquella consulta del 9-N impugnada pel Tribunal Constitucional, però que li donen suport per haver posat les urnes. I un altre símbol que avui veiem... No, Montse, anava a dir que un altre símbol que avui veiem són les barres dels alcaldes, no?, que estan aixecades i es confonen també amb la imatge del president i que també a l'entrar han estat alçades, no?, aquests 400 representants municipals que avui l'acompanyen aquí. Efectivament, són aquests 400 alcaldes que estaven convocats aquí, però que representen els 800 que formen part de l'Associació de Municipis per la Independència, que van donar suport a la consulta i que repeteixen una mica la imatge que van veure el 4 d'octubre al Palau de la Generalitat, quan van anar a entregar les actes aprovades en els ajuntaments, que Artur Mas, com a mostra de suport per organitzar la consulta sobiranista. Ara sí que el president ha començat a baixar. Salutacions. Darrere seu, la seva esposa, Elena Recosdi, que li ha fet costat en tot moment en aquesta declaració. I darrere, membres del govern. Montse, està previst, com dèiem abans, que ara recorri el president Mas uns metres per traslladar-se al Palau de la Generalitat, on s'espera que parli, no? Exacte. Suposo que la cosa no serà ràpida perquè efectivament aquí continuen aquestes mostres de suport. Ara sonen els segadors. Però després, com dèiem, això està prevista aquesta declaració oberta als mitjans de comunicació des de la Sala Gòtica, on el president faria aquesta valoració del que ha estat aquesta declaració insòlita d'un president de la Generalitat avui aquí. Montse, la declaració del president deu haver durat aproximadament una hora i quart, no? Calculem, més o menys, des de les 10 que ha entrat. Per tant, veurem ara si ell ho explicarà, si ha contestat totes les preguntes o ha seguit la mateixa estratègia que Rigau i Ortega, que no van contestar, només van contestar les de les defenses, no? Sí, efectivament, això és el que caldrà veure. Sabem que la declaració no ha començat puntual, ha començat cap a quarts d'11, per tant ha durat, sí, al voltant d'una hora i una mica més, no? Suposo que ell mateix em podrà donar més detalls en aquesta compareixença que farà d'aquí una estona. Previsiblement això, dèiem que no hauria contestat ni les preguntes de la Fiscalia ni de l'acusació popular liderada per Manos Límpies, però en canvi sí que hauria contestat les del jutge i les del seu advocat, Xavier Melero. És el moment segurament del clímax una mica d'aquest matí que hem viscut avui aquí, que començàvem a les 8 del matí quan ja hi havia aquí els primers preparatius, que s'ha tallat el carrer Lluís Companys. Des d'aquella hora ja començaven a haver-hi les primeres persones i ara mateix, doncs, el que comentàvem, gent...